En Palaj és una nena adoptada de 12 anys que va passar el xarampió a la Índia a la causa de la seva actual malaltia degenerativa. El 2011, dos anys i mig després de la seva adopció per uns catalans, va començar a tenir símptomes estranys com oblidar-se de les coses. Van trigar molt en localitzar el que tenia i resulta que el virus del xarampió, com que ja l'havia passat allà i no l'havien vacunat perquè ja l'havia passat, es va despertar. Que això és un cas que passa a cada tropecientos. Però amb ell li va passar. I llavors, en una setmana, va perdre tota l'activitat motora i totes les funcions vitals. Els diners recollits de la taquilla de la gala aniran destinats a les reformes necessàries per condicionar la llar d'en Palaj, unes obres pressupostades en 50.000 euros. Oriol Barri i Roger Canals, de Barcelona i Cardedeu, són dos dels cantautors que han aportat les seves cançons per arribar a aquesta xifra. Com més saps, a vegades més t'influencia. Per tant, hem preferit no investiga gaire, venir aquí i tractar tothom per igual, crec que és el millor, i fer música com si fossin un concert normal, com si fos una activitat de cada dia, sense que m'influenciï, saps? Sí que és veritat que a vegades ja hi ha llocs on de cop i volta per responsabilitat social doncs dius, em sembla que hi haig de ser, i hi ha llocs que fins i tot després també hi ha una devolució doncs, a nivell de promoció. Albert Fibla, Jordi Ninus o Gemma Humet recuperen el tema de la Marató de TV3. Han estat altres granets de sorra en aquesta gala benèfica organitzada per l'Associació Amics d'en Biel.